ells mateix diuen, Oriol Pujol diu, que Convergència no és independentista. Convergència no planteja la independència, planteja la interdependència. I el que planteja en el programa electoral és aconseguir d'Espanya noves competències, nous recursos, i per tant aconseguir de nou un pacte amb Espanya que permeti, com l'Estatut fracassat, com el pacte fiscal fracassat, una millor situació per als catalans, que és una opció que està abocada al fracàs i a la frustració. És a dir, en cap moment Convergència, ara com ara, planteja la independència. Ara volen un peix al cove, plantegen un peix més gros, que està abocat al mateix fracàs que els peixos més petits que plantejaven abans. Convergència només anirà a la independència si hi ha una pressió popular forta i un bloc de diputats independentistes suficient gran en el Parlament que pugui condicionar-la. Tots els sociolingüistes diuen que en un estatus d'independència el tenir una llengua, dues llengües oficials aboca la desaparició de la més feble, que en el cas de Catalunya és el català, com ha passat a Irlanda. I per tant nosaltres propugnem que, mentre no es demostri el contrari, evidentment, que l'única llengua català, l'única llengua oficial ha de ser el català, que ha de ser la llengua comuna, de cohesió, d'entesa entre tothom, amb ple respecte als drets individuals per part dels castellanoparlants o dels que vulguin fer servir el castellà, per la raó que sigui, al davant de les administracions públiques, dels serveis públics i de tots els sectors. És a dir, que tinguin plena igualtat de drets, però no el caràcter de llengua oficial. Sense cap mena de deute bancari, mai, no hem tingut mai ni un cèntim de deure a cap banc ni a cap caixa, sinó per aportacions per part dels propis militants, per part dels diputats, pels diners que hem estalviat, el que ara vam rebent del Parlament com a grup parlamentari, i per aportacions de gent que té simpatia en petites quantitats. És a dir, una campanya austera, però que es permet tenir les mans lliures i no dependre de cap sector econòmic, ni empresarial, ni bancari, ni financer, de cara a ser els seus servidors en la política, com els partits que tenen milions d'euros que deuen a bancs i caixes, especialment Convergència i Unió, especialment el Partit Popular, especialment el Partit Socialista de Catalunya.